bioquímica i biologia cel·lular. I en aquest moment ja porten fet 5 quilòmetres. El múscul, una qüestió de subministrament de combustible. Els atletes ens mostren els límits del rendiment físic humà. L'entrenament que fan comporta canvis de la mida i la força dels seus músculs, però també es produeixen altres canvis com en els mecanismes de control del metabolisme energètic. Bannister fa la milla en 4 minuts. Queden 220 metres perquè Bannister arribi. Observin com amb la seva gambada gegant va al capdavant i corre els últims metres abans d'arribar a la línia d'arribada. És l'esforç final contra els segons que han impedit Bannister i altres de fer una milla en 4 minuts. Per funcionar bé sota la fatiga d'exercicis intensos, els combustibles que subministren energia han d'arribar als músculs en la quantitat adequada i a una velocitat adequada. L'estudi dels músculs durant l'exercici aporta pistes molt importants sobre els sistemes subjacents que regulen el metabolisme energètic. Com altres processos actius del nostre organisme, la contracció muscular necessita ATP o trifosfat d'adenosina. L'ATP allibera energia quan perd un grup fosfat i es converteix en ADP, difosfat d'adenosina. La hidròlisi d'ATP a ADP allibera energia que utilitza el nostre organisme. Cada molècula hidrolitzada allibera només una petita quantitat d'energia. En una gambada d'un sprint, se n'utilitzen aproximadament 1 bilió de bilions de molècules i en 24 hores d'activitat normal, utilitzaríem uns 60-70 quilos d'aquesta molècula, és a dir, el meu propi pes. Naturalment, tota aquesta quantitat d'ATP no s'emmagatzema al nostre cos. De fet, a les cèl·lules només n'hi ha una petita quantitat i com que l'ATP s'utilitza contínuament, l'ADP ha d'incorporar un altre grup fosfat per mantenir constant el nivell d'ATP. Perquè la reacció es produeixi en aquest sentit, és evident que es necessita una entrada d'energia. Aquesta energia procedeix dels aliments que mengem. L'aliment conté dos combustibles principals que es poden utilitzar per la formació d'energia. Aquests dos combustibles són els carbohidrats i els greixos, els carbohidrats principalment en forma de sucres i el greix. L'organisme disposa de sistemes per oxidar aquests combustibles. Els processos d'oxidació produeixen energia que s'utilitza per tornar a formar ATP. Abans que cada combustible es pugui utilitzar per tornar a formar ATP, ha de sofrir una sèrie de reaccions a través d'una via metabòlica. Com que el greix s'emmagatzema a diversos llocs de l'organisme, en forma de triglicèrids, primer s'ha de descompondre per donar lloc a àcids grassos i s'ha de portar als músculs a través de la sang. Els mitocondris, els àcids grassos, sofreixen una beta-oxidació que els transforma en acetilcoenzim A. L'acetilcoenzim A és un intermediari comú per tots dos tipus de combustible. Els sucres es converteixen en acetilcoenzim A per una via diferent. S'emmagatzemen als músculs i el fetge en forma de glicogen, un polímer de la glucosa. El glicogen es descompon en glucosa 6, fosfat i per un procés anomenat glucòlisi es transforma en piruvat que al seu torn es converteix en acetilcoenzim A. L'acetilcoenzim A entra en una via metabòlica cíclica, el cicle dels àcids tricarboxílics, o TCA. L'objecte del cicle TCA consisteix a eliminar àtoms de carboni i hidrogen. Els carbonis es converteixen en diòxid de carboni. Els hidrògens es combinen amb dos cofactors, l'NAD i l'FAD, que s'oxiden en un sistema de transport d'electrons en què s'allibera energia per incorporar un grup fosfat a l'ADP. Per resumir, en el procés de respiració, els dos tipus de combustible s'oxiden a través del cicle TCA, cosa que allibera energia per dur a terme la síntesi d'ADP. Sabem, doncs, que els músculs utilitzen ATP i sabem d'on procedeix aquesta molècula. Però ens falta saber com regulen els músculs el subministrament de combustible. Quan oxiden el glicogen? Quan utilitzen els greixos? I quan poden usar o usen una barreja d'aquests combustibles? Quin és l'efecte de l'exercici sobre l'ús de combustible? Els atletes o els animals
Treuen algun avantatge d'utilitzar un combustible en comptes d'un altre? El doctor Newsom continuarà l'explicació. Només ens proveïm de combustible una o dues vegades al dia. I, per tant, hem d'emmagatzemar l'energia a l'organisme. Emmagatzemem l'energia com a greix en forma de triglicèrids distribuït per tot el cos i emmagatzemem els carbohidrats en forma de glicogen al múscul i al fetge. Aquest emmagatzematge és important perquè abans de córrer una cursa o de jugar un partit de tennis no ens calgui menjar una barra de xocolata per tenir energia. Se l'ha de tenir ja emmagatzemada a l'organisme. Una de les proves més dures, si no la més dura, a què es pot sotmetre l'organisme és córrer en una marató. Per córrer en una marató s'utilitzen els dos tipus de combustible emmagatzemats, el glicogen i els triglicèrids. Però a veure què passa amb el glicogen i els greixos separadament quan es corre en una marató. Estàs preparat, Pete? Va. Pete és un corredor de marató que aguanta hores corrent. De moment utilitza carbohidrats i greixos. Imaginem què passaria si s'inhibís la beta-oxidació de manera que tota l'energia procedís del glicogen. Si mesurem el consum d'oxigen durant una marató, podem determinar quanta glucosa s'hi utilitza. Són uns 700 grams. Malauradament, només n'emmagatzemem uns 450 grams, uns 100 al fetge i uns 350 al múscul. Ens durarien uns 90 minuts. Quan portaríem 90 minuts de marató, ens quedaríem literalment sense combustible i ens aturaríem en sec. Però Pete continua corrent. I està preparat i podria córrer 30 quilòmetres. La raó és que oxida greix i glicogen. És essencial que Pete utilitzi tots dos combustibles? L'organisme té una gran reserva de greix. Per què no es pot córrer en la marató utilitzant només greix? Al capdavall, només s'usaria el 3% de la reserva de greix. El problema és que l'oxidació dels àcids grassos només proporciona el 50% de l'energia que necessita el corredor. Una marató ràpida no es pot fer utilitzant només greix. La taxa amb què els músculs oxiden els àcids grassos és limitada per la velocitat de transport d'àcids grassos als músculs. Com que els àcids grassos són hidrofòbics, es transporten per la sang units a molècules de la proteïna albúmina. Quan es fa un treball, es consumeixen els àcids grassos de les cèl·lules musculars i es difonen àcids grassos de la sang als músculs. Però per això els àcids grassos s'han de separar de l'albúmina i quedar lliures a la sang. A causa de la seva naturalesa hidrofòbica no poden estar presents a la sang a elevades concentracions. El gradient de concentració a través de la membrana de la cèl·lula muscular entre la sang i l'interior cel·lular és petit i el transport és lent. La solució consisteix a utilitzar tots dos combustibles, els greixos i els carbohidrats. El greix proporciona un 50% de l'energia necessària i l'oxidació de carbohidrats la resta. Quan augmenta la necessitat d'energia, en accelerar el ritme, per exemple, o en córrer costa amunt, s'oxiden més carbohidrats. La mateixa oxidació d'àcids grassos proporciona un mecanisme de control que inhibeix l'ús de carbohidrats. L'oxidació d'àcids grassos efectua el control de la glucòlisi per mitjà d'un sistema de retroacció negativa. El citrat produït al cicle TCA actua amb l'ATP per inhibir la glucòlisi. L'NADH fa un efecte semblant. Analitzarem amb més detall alguns passos entre la glucosa i l'acetilcoenzim A. L'enzim piruvat deshidrogenasa catalitza la formació d'acetilcoenzim A. Aquest enzim és inhibit per l'NADH i per l'acetilcoenzim A, el producte de la reacció.
Una reacció entre la glucosa 6-fosfat i el piruvat és catalitzada per la fosfofructoquinasa, PFK, la qual és inhibida per l'actuació conjunta del citrat i l'ATP. Com que s'inhibeix la PFK, s'acumula glucosa 6-fosfat i s'inhibeix l'exoquinasa, l'enzim que incorpora grups fosfat a la glucosa. Per tant, quan fem exercici sobre la via dels sucres actuen 4 inhibidors. Si s'utilitza una barreja de combustibles, el corredor pot cobrir tota la distància i pot fer-ho ràpidament. Malauradament, molts corredors tenen problemes als 26, 27 i 28 quilòmetres. Experimenten fatiga, dolor i ganes de deixar de córrer. Els corredors en diuen xocar amb la paret. L'explicació d'aquest fenomen és que el múscul es queda sense glicogen i en aquestes circumstàncies s'utilitza greix com combustible. Molta gent parla de la paret en una cursa de marató. Ho pateixen també els millors corredors de marató? Sí, la meitat s'hi troben perquè han corregut massa ràpid. Es queden sense energia. Passa de tant en tant, però si et prepares adequadament, no hauria de passar. Té força raó. Es queden sense glicogen i han d'utilitzar exclusivament greixos que, com hem vist, no poden mantenir l'activitat muscular anterior. Per això els corredors de marató prenen molta glucosa el dia abans de la cursa, per augmentar les reserves de glicogen. Vol que el deixin sol. Fins i tot els millors corredors de marató corren el risc de xocar amb la paret. Un sprinter, com Molly, pot córrer molt ràpid, però si conserva aquest ritme uns quants centenars de metres, s'esgota completament i ha d'aturar-se. Els sprinters com ella utilitzen un mecanisme bioquímic que permet que els seus músculs aconsegueixin una gran potència de manera molt ràpida. Els sprinters utilitzen glicogen per produir ATP a través de la glucòlisi. Però en comptes de convertir-se en acetilcoenzim A i d'entrar al cicle TCA, el piruvat que es forma es converteix en lactat. Així es produeix ATP sense consum d'oxigen. Per això aquest tipus d'exercici s'anomena exercici anaeròbic. La conversió de glicogen a lactat produeix només una petita quantitat d'energia. Per cada molècula de glucosa que es converteix en lactat, només es produeixen 3 molècules d'ATP. De tota manera, al múscul hi ha molt glicogen emmagatzemat. I encara que s'alliberi poca energia, permet córrer una distància 10 vegades superior a velocitat màxima. El fet de passar del repòs a un pas a velocitat màxima suposa una utilització brusca i massiva d'ATP. Pot suposar un flux a través de la glucòlisi 1000 vegades superior. Aquest canvi de velocitat porta el seu temps. Per això als músculs hi ha un magatzem d'energia de reserva que impedeix que el nivell d'ATP disminueixi dràsticament al començament d'un sprint. Aquesta reserva està en forma de fosfocreatinina, una substància que pot cedir el seu grup fosfat a l'ADP i mantenir constant el nivell d'ATP fins que s'assoleix la taxa màxima de glucòlisi. Ara que veuen que Molly gairebé no respira, entenen per què es diu que l'esprint és anaeròbic? En 100 metres un sprinter utilitza un mig litre d'oxigen, mentre que un corredor de marató utilitza uns 10 litres en la mateixa distància. Però després se'n paguen les conseqüències. Les conseqüències són l'acumulació de lactat que causa fatiga. Després de l'esprint, el lactat s'ha d'eliminar i es converteix primer en piruvat i després en acetilcoenzim A, de manera que es pot oxidar a través del cicle TCA. Aquest procés és aeròbic.
Per mesurar els nivells de metabòlits en el múscul humà intacte, els investigadors de l'Hospital John Radcliffe d'Oxford utilitzen una tècnica d'espectroscòpia de ressonància magnètica. Per aquesta tècnica es necessita un imant superconductor molt potent concebut primer per ser utilitzat en acceleració de partícules. Molts nuclis atòmics són magnètics i es poden polaritzar si se'ls introdueix en un camp magnètic molt intens. Quan s'exposen els nuclis a ones de ràdio de baixa freqüència, experimenten un fenomen de ressonància, de manera que cada tipus de nucli actua com un petit transmissor de ràdio amb una freqüència particular. El senyal produït per un nucli depèn de les propietats químiques de la molècula que el conté. Això vol dir que es pot obtenir un espectre, després de molts càlculs, que mostra les quantitats dels diferents metabòlits. Per sort, la tècnica és inofensiva i es pot utilitzar amb voluntaris i pacients humans. En aquest experiment es mesuren els efectes de l'exercici lleuger sobre els nivells de metabòlits als músculs de les cames. El subjecte s'ha d'estirar en l'interior de l'imant i amb el peu ha de prémer una palanca que aixeca i abaixa uns pesos. Hem preguntat al professor George Radda, director del laboratori, quins són els resultats dels experiments. Com que analitzem el fòsfor del nucli, mesurem directament els principals metabòlits que contenen fòsfor, com l'ATP, la fosfocreatinina, el fosfat inorgànic, així com el pH intercel·lular, en el valor màxim de fosfat inorgànic. Tot això es pot mesurar sense haver de prendre mostres de teixit per biòpsia. I així es pot repetir l'anàlisi tantes vegades com es vulgui i en intervals de menys d'un minut. Es poden observar les causes temporals dels canvis de tots aquests metabòlits. Per exemple, quan es fa exercici, en un règim d'exercici determinat, el primer que es veu és la disminució del màxim de fosfocreatinina, el manteniment de la concentració d'ATP i l'acumulació de fosfat inorgànic com a producte. Quan s'ha utilitzat més del 60% de fosfocreatinina, es pot observar el començament del procés de glicolat, la producció d'àcid làctic que modifica el pH intercel·lular. Això es pot seguir amb una gran resolució temporal. Quan amb l'espectròmetre es mesura el fòsfor, l'espectre mostra les quantitats d'ATP, de fosfocreatinina i de fosfat inorgànic. Durant l'exercici es pot veure que el subministrament de fosfocreatinina s'interromp ben aviat, però el nivell d'ATP roman constant. Algunes observacions que hem fet confirmen el que ja sabia a partir de les anàlisis en biòpsia. Però també hem fet unes observacions noves, totalment inesperades, o, si més no, que no es podien fer perquè no hi havia cap mètode precís de controlar-les. En el segon exemple, es pot veure molt bé que en subjectes normals la glicogenòlisi només comença després que s'ha utilitzat el 70% de la fosfocreatinina. També hem descobert que alguns individus, perfectament sans, poden fer exercici per sota un pH intercel·lular de 6. Això vol dir que la fosfofructoquinasa no està desactivada a un pH de 6,4, com es podria suposar a partir de l'estudi del teixit aïllat. També ens hem trobat amb 5 o 6 individus que poden utilitzar més del 60% del seu ATP i continuar fent exercici. Es fan les observacions i es confirmen, però es produeixen resultats nous que potser no s'esperaven. Com es pot aplicar aquesta tècnica a la medicina? Un pacient que tingui blocada la glicogenòlisi per manca de l'enzim fosforilasa, per exemple, quan fa exercici es comporta molt diferent d'una persona normal. No es pot descompondre glicogen al començament del període d'exercici, no es produeix acidificació i es pateixen rampes al primer minut. Mentre es pateixen rampes, no s'hi pot fer res. Però si es continua fent exercici, com a resposta a algun senyal sistèmic, s'alliberen nous substrats a la sang que van directament al metabolisme oxidat i restableixen la situació en què es pot fer exercici.
D'això se'n diu recuperar l'alè. I nosaltres i els corredors ho experimentem en contextos diferents. Durant aquesta fase, els corredors utilitzen completament el metabolisme oxidat. No hem fet cap estudi sistemàtic per comparar resultats d'individus amb entrenament i sense entrenament. Però hem estudiat alguns atletes i és evident que en persones acostumades a fer exercici, com serien els corredors de marató, encara que no hàgim estudiat aquests corredors, la resposta a l'exercici no consisteix tant en una utilització del glicogen a les fases inicials, sinó en un augment del flux sanguini i en un augment del metabolisme oxidat. Es poden distingir molt bé les persones que utilitzen processos molt oxidats o molt glicolats per mantenir la funció muscular durant les fases inicials d'un període d'exercici. A la pel·lícula Carros de foc, Sam Mussovini diu: per córrer un sprint curt s'ha d'utilitzar els nervis, és idoni per neuròtics. Els sprinters fan un ritual de preparació mental o mentalització abans de les curses. Aquest procés és molt important perquè provoca l'alliberament de l'hormona adrenalina, anomenada també epinefrina, que té un efecte molt important sobre les cèl·lules musculars. L'adrenalina estimula la glicogenòlisi, la degradació de glicogen, i desactiva la síntesi de glicogen. Augmenta, doncs, la disponibilitat de substrats per la via glicolítica. L'adrenalina també pot actuar d'una altra manera perquè la glucòlisi sigui molt més sensible als efectes de metabòlits reguladors. El doctor Newsom i els seus col·laboradors suggereixen que l'augment de sensibilitat es produeix com a resultat d'un cicle de substrats. A la glucòlisi, en la reacció catalitzada per la PFK, es produeix un cicle de substrats. En aquesta reacció, l'ATP cedeix un grup fosfat a la fructosa 6-fosfat. L'enzim que trenca la fructosa difosfat també és actiu en cèl·lules musculars i, per tant, es produeix una reacció cíclica. El doctor Newsom suggereix que el cicle funciona com una mena d'interruptor. Quan la velocitat del cicle és baixa, qualsevol petit canvi de l'activitat d'un dels enzims provoca un canvi del flux d'aquella via. Però quan és elevada, el mateix canvi relatiu té un efecte molt més gran. Quan el corredor està en repòs, la velocitat del cicle és baixa. L'adrenalina augmenta la velocitat del cicle i prepara l'organisme per la gran quantitat de glucòlisi necessària durant l'esprint. Sense cap mena de dubte, l'exercici posa a punt i prepara els músculs. També prepara el metabolisme, no solament dels músculs, sinó també de tot l'organisme. Per exemple, disminueix la incidència de malalties coronàries, millora la capacitat de mantenir el pes corporal i combat l'obesitat. També hi ha algunes proves que demostren que disminueix l'efecte de l'envelliment. I finalment, i el més important, sense cap mena de dubte, l'exercici millora l'estat d'ànim. Si corres, et trobes millor.